Hola, com esteu? Avui tinc una convidada molt especial, és la filòloga de Guàrdia, l'Aida, que ens parlarà de moltes coses, entre altres del seu projecte. Aquest és el vídeo número 2, ja hem fet un vídeo al seu canal que ha estat molt interessant. Hem parlat, per exemple, de com s'ensenya l'anglès a l'escola, de com aprendre idiomes, si s'han d'aprendre els col·loquialismes, sí o no, etc. Llavors, és molt interessant. Primer veieu aquest vídeo i després aneu a veure l'altre. Hola, Aida, com estàs? Gràcies per venir. Hola, moltes gràcies per convidar-me. Jo encantadíssima de ser aquí. Doncs sí, sóc aquí. Soc l'Aida, filòloga de Guàrdia a les xarxes. Molt bé. I com va anar que comencessis aquest projecte? Em sembla molt interessant. Doncs, bàsicament, va arribar la quarantena, que ens va afectar a tots una miqueta, i realment encara no va néixer a la quarantena com a tal, el canal i tot el projecte, però sí que va començar a coure's, o les idees van començar a sorgir aleshores, perquè jo em vaig passar molta estona a YouTube, aprenent de molts youtubers que m'ho feien passar molt bé, i jo vaig pensar, vull fer el mateix, però amb la meva matèria, en filologia catalana, perquè hi havia contingut, però potser no el contingut que jo volia. I vaig pensar, tens els recursos, tens la formació, intenta-ho. No és que ho aconseguís automàticament, perquè al principi feia els típics vídeos que et fan una miqueta de vergonya aliena. Això sempre passa. Això sempre passa, sí, però seguim intentant-ho. I després vaig passar també a Instagram, que és on potser hi ha més públic catalanoparlant i on ara sembla que pugui arribar més gent. I també sóc a TikTok, una miqueta TikTok, fent també. coses... Molt bé. Sí, fent... Que interessant. Doncs mira, Això. em va passar una mica el mateix. O sigui, jo vaig començar el canal així espontàniament Jo sí que durant la quarantena. O sigui, crec que va ser a l'abril del 2020. Que vaig dir, no puc més, faig un canal de YouTube. Jo el vaig fer més per dir, ostres, tenia molta frustració, saps? Allò de, no sé, no tens control de res, s'està tornant boig al món, doncs va, fem un canal, alguna cosa, un impuls positiu, saps? No tot tan negatiu. Llavors, per mi va ser això. I clar, perquè tu ara has estudiat filologia, oi? I ja has acabat. Exacte, he estudiat filologia i he fet el màster en formació del professorat, per ser professora de secundària, podríem dir. O sigui, futura professora de català. Molt bé. O present futura de català. Ja fas classes? No, ara, o sigui, em refereixo present en el sentit que a les xarxes també ensenyo català, com aquell que diu, però això sí. en un sentit diferent. Tu, que ets filòloga, t'interessa, però potser arribar una mica a les masses és difícil, oi? Si no ho fas d'una manera una mica més dinàmica i així. Sí, és veritat, però també he de dir que jo vaig tindre molta sort a la universitat i vaig tindre professors de llengua molt bons, que m'ho feien passar molt bé, també, com aquest tipus de youtubers que dic que consumeixo. Molt bé, sí. I crec que ells em van donar un ingredient que jo he intentat traslladar a les xarxes, que és el que hem comentat al vídeo que podeu veure al meu canal, aquí fent una miqueta d'espam, del vincle. Això mateix. Doncs hem parlat del vincle emocional que hi ha amb la llengua, amb les matèries, que per aprendre una cosa l'has de sentir propera, i és una cosa que a mi em van ensenyar els meus professors, que per això se'm va despertar una passió per la llengua, perquè jo he de dir que abans de començar filologia no era una apassionada de la llengua. A mi trobava entretingut fer anàlisis sintàctiques, transcripcions fonètiques, però no era la meva passió. I gràcies a aquests professors va néixer aquesta passió per la llengua. I això és el que em va portar a crear el canal. Per tant, crec que intento això, trobar la proximitat de la llengua amb les persones, trobar exemples que siguin com a molt propers. Per això també quan vaig entrar a YouTube vaig optar per parlar en català col·loquial, deliberadament col·loquial, allò... També ho vaig deixar de fer al final perquè quan parles un català que molta gent percep com a incorrecte, perquè al final feia servir formes que a l'escola es condemnen, com el que he dit abans, el naltros, el dingú, el ideia, el bona nit. De fet, jo normalment saludo els meus vídeos dient bon dia o bona nit, perquè aquí hi ha una dissimilació, una N canvia a R, té una explicació filològica que ja vaig explicar en el seu moment. I doncs això és el que feia al principi, però ho vaig haver de deixar de fer perquè sí que és veritat que molta gent posava
en dubte la meva credibilitat com a filòloga perquè parlava malament, tot i que segueixo insistint que això no és parlar malament, és parlar diferent, és parlar col·loquial. Col·loquial no vol dir malament. Jo sempre dic, reservo l'etiqueta incorrecta, potser pels castellanismes, per les formes que realment són una amenaça per la llengua o que, si més no, no són català. O sigui, sempre dic que els castellanismes no són català, són castellà disfressat de català. Aleshores, sí que els condemno. També dèiem abans que no hauríem de condemnar una persona perquè se li escapin castellanismes o coses que jo considero incorrectes sí o sí. O sigui, jo, és això, penso, parla el català com puguis, però tampoc m'agrada descuidar-me de la qualitat. O sigui, si pots intentar anar millorant, doncs fantàstic. O sigui, parla'l sense por a l'error, però si detectes un error, intenta canviar-lo. Crec que també és una cosa natural, anar-nos autocorregint. Forma part de l'aprenentatge. O també saber en quina situació estàs. Jo, per exemple, quan faig vídeos de YouTube, o sigui, jo al dia a dia dic molt bueno, però al YouTube intento no dir-ho, perquè intento ser un exemple. Però pot ser que se t'escapi, i si se t'escapa, doncs se t'ha escapat. Vull dir que tampoc cal... No sé. És que a vegades crec que ens prenem molt seriosament a nosaltres mateixos, i vull dir, de vegades a la gent li agrada veure, mira, ets humà i has fet un error i ja està, però sí, intentar fer-ho el millor possible, jo crec que està bé això. Sí. De fet, això que dius del bueno, diuen que a Pompeu Fabra també se li escapava tot sovint. O sigui que jo sempre em consolo així. De fet, és un dels castellanismes que més em surt per la boca. Perquè el bé potser és que causa sensacions. Dius, bé, i ja tothom es posa com... Ha dit bé. Sí, jo trobo... I sí que el dic, però... Tinc la sensació com si tingués un significat diferent. Jo crec que això és absurd, però no sé com dir-ho. Hi ha algun cas en què és pràcticament insubstituïble. Allò que dius, vindràs a la festa de demà? Bueno, bé no. Bueno. Sona estrany. Sí. Aleshores... que de vegades també es pot substituir per... home. De vegades ho pots substituir per home, trobo. Home o dona. Els feministes o les feministes et dirien que... Sí. Aviat hem de vigilar què diem, sí. Em sembla molt interessant el teu projecte i m'imagino que més aviat són o catalanoparlants o persones amb un nivell molt avançat del català els que veuen els teus vídeos. O també tens aprenents de català que estan començant o... A veure, tinc algun aprenent, però potser són més friquis lingüístics, o sigui, em segueix gent d'altres països, per exemple, però que potser doncs, els interessa molt la llengua, que sobretot parlants d'altres llengües romàniques, parlant castellà, portuguès, italià, francès, sobretot italià, portuguès i castellà, és el públic que tinc no catalanoparlant. Però és això, ja tenen un interès especial per la llengua. Una cosa que hem comentat al teu canal també és l'experiència aprenent anglès o aprenent altres idiomes i m'interessaria saber quina és la teva, perquè clar, aquí aquest canal la gent no només aprèn català, aprèn diferents idiomes i seria interessant saber com ho fas tu per aprendre idiomes, quins has après, quina actitud tens, si ets molt constant o no, etc. D'acord. Doncs començo amb el tema anglès. Jo crec que he accedit a l'anglès com moltíssima gent que conviu amb mi, com aquell qui diu que és a l'escola. De fet, els meus pares em van apuntar en una acadèmia quan tenia 3 anys, encara no havíem començat a l'escola. Ostres! I els hi van dir, no, sí, apunta-la allà, tal, semblarà que perdi el temps, perquè anirà a jugar amb anglès. Però això li anirà bé, la nena. I això és el que vam fer i així és com vaig començar jo la meva primera toma de contacte amb l'anglès. Després crec que és a primer de primària, o sigui, quan tenia 6 anys a l'escola vaig començar a fer anglès i també seguia en una acadèmia. I la veritat és que jo era la típica persona que odiava l'anglès perquè el percebia com una cosa imposada, com una cosa que no sentia com a meva, que em treia tardes d'esbarjo perquè havia d'anar a anglès i altres amics estaven jugant i jo volia jugar també. Clar. Però sí que, tal com he comentat també a l'altre vídeo, jo era i soc una gran fan de Harry Potter i per accedir a aquest món... accedir-hi bé, doncs vaig necessitar l'anglès. I per altra banda, també vaig conèixer diverses persones que no parlaven ni català ni castellà en diversos moments de la vida que també em van motivar a aprendre
la llengua que em permetia comunicar-me amb aquestes persones. O sigui que, tal com hem dit, en algun moment hi ha l'ingredient clau perquè jo m'estimés l'anglès o com a mínim m'hi sentís còmode era la motivació, les oportunitats que em donava aquesta llengua. Exacte. Sí. Això mateix. Sí, el que hem dit abans, la llengua com a eina de comunicació. Sí, totalment. Exacte. I altres llengües, sí, perquè has comentat, no?, que també has après el francès o que t'agrada, no sé si l'has après l'italià, però que l'entens i que et llences. Exacte, sí. Sí, jo abans era una persona que tenia molta vergonya, ara sóc una persona que en té molt poca. Suposo que per posar-te davant d'una càmera i xerrar ja n'has de tindre molt poca, perquè el ridícul tard o d'hora el faràs segur. Sí. I aleshores amb les llengües em passa una miqueta el mateix. Amb el francès hi vaig entrar... De fet, tinc una teoria, que és que el francès ja el tenia una mica dintre, perquè jo tinc una amiga que la seva mare és francesa i ella parla, podríem dir que és bilingüe, o fins i tot trilingüe, no ho sé. O sigui, parla francès, català, castellà, sense cap tipus de problema. I de petita jo anava molt a casa seva, i ara mantenim el contacte i tot plegat, però jo vaig sentir molt de francès de petita. No en tenia gaire res, però, a més, això que dèiem del vincle emocional amb la llengua, a mi el francès em traslladava a això, aquestes situacions de petita en què em sentia cuidada per una altra família, que m'estimava, i era la llengua d'unes persones que jo sentia molt properes. I no era imposat. I aleshores... Era exacte, en una situació no era imposat... en què et senties segura. Exacte, no era com l'anglès. Exacte, i aleshores, quan em sembla que feia tercer d'ESO, i van fer allò, les típiques optatives que et donaven a triar diverses assignatures, i jo em vaig apuntar a francès, perquè em cridava l'atenció i perquè és això, perquè m'agradava la llengua, jo crec que per aquest motiu que he comentat. Sí. I aleshores doncs, vaig fer algun any de francès a l'institut, em vaig fer una a la universitat. La veritat és que també vaig tindre molta mala sort i vaig fer sempre cursos de A1. O sigui, jo em sé el verb être, a la perfecció. De pe a pa, super ben sabut. Sí. Però aquest va ser l'accés amb el francès, però diria que el vaig acabar de perfilar. De fet, també ho he comentat en algun moment, vam fer un intercanvi amb els... a l'institut amb alumnes d'altres països, i a casa meva hi va vindre una xiqueta francesa. Mira. I això també va afavorir que jo tingués encara més interès d'aprendre francès per poder parlar amb ella en anglès però també en francès. I ens vam veure fa poc i em va dir: has millorat molt el teu francès. I jo vaig pensar, jo no he anat a classes de francès des d'aleshores, però el que sí que he fet és mirar-me sèries a Netflix en francès. I és clar, això m'ha donat, com aquell qui diu, una miqueta de bagatge. Ja tenia una mica de base, que és el que havia aconseguit a l'escola estudiant de la forma tradicional, asseguda en un pupitre i amb uns llibres i amb un... Sí, com crec que se solen aprendre les llengües, de forma tradicional. I això, i he anat millorant-lo, o com a mínim fent més grossa la base, així. I amb l'italià he fet bàsicament això, mirar moltes sèries en italià, fossin originals en italià o fossin doblades a l'italià, que al final moltes vegades s'entén molt millor l'italià doblat, perquè al final és un italià artificial, podríem dir. Sí. Exacte, sí, però pensat perquè s'entengui, amb una gramàtica com aquell qui diu molt més hermètica, i per entendre'l a vegades va millor. Sí. I així és com hi he accedit. I aleshores l'italià potser el sé llegir, escriure'l no me'l facis escriure, perquè sé escriure dues paraules, però parlar-lo i escoltar-lo bé, crec que l'entenc 90-95%, i parlar-lo crec que em mig faig entendre, amb moltes catalanades, però com diuen ells, si non è vero ben trovato, i vaig tirant. Però és que realment has fet servir el mètode natural, o sigui, d'input comprensible. Jo, de fet, des que conec aquest mètode, perquè jo sempre pensava, estic perdent el temps veient sèries en anglès o escoltant música en anglès, però no, és que és com el teu cervell ho processa, i si ja tens una base, que en el cas del francès i en el cas de l'italià ja tens la base del català i el castellà, que són molt semblants. Llavors tu ja tens aquesta base i el teu cervell va processant amb molt d'input i llavors surt l'output. I
jo ho estic veient molt amb el suec, o sigui, jo és el meu mètode d'aprendre suec. Al principi sí que allò, et compres un llibre, però una mica, a mi m'agrada això també, o mires una mica el Duolingo, i això jo ho faig, però perquè a mi personalment em va bé. I llavors ja em vaig posar a escoltar podcasts adaptats, perquè en aquest cas sí que el suec és una mica més diferent, i llavors vas pujant com de nivell, i ara escolto música en suec, etc. I la gent em diu, Laura, però parles bastant bé el suec per no haver fet classes pràcticament, o sigui, he fet potser 4 o 5 classes de suec, però perquè, o sigui, reps molt input i llavors diguem-ne que ja et surt, o sigui, és una mica com aprenen els nens, no? Amb molt d'input i amb l'output i ja està, i llavors un nen tampoc aprèn a escriure en 2 anys, saps què et vull dir? Exacte. I a mi el que jo estic veient molt, o sigui, jo no he pres deliberadament a aprendre en suec, però ara sí que llegeixo bastant en suec, per exemple, si escolto una cançó vull llegir la lletra, i llavors llegeixo, i llavors ja te'n vas en recordant de com s'escriu, però vull dir que és una cosa més natural, no tan imposada de dir, ara aprendràs a escriure. Exacte, sí. I de fet en que català la informació també. va arribant a tu. En català també, la gent que escriu amb menys faltes sol ser gent que llegeix molt. Exacte. Saps? I que s'hi fixa, però sí. Sí. Exacte, sí, 100%. Sí, és totalment el contrari de la típica frase d'abans de la llengua con sangre entra. És totalment el contrari. Sí. Exacte, Ho tenien molt mal entès. És que això que has dit del mètode natural, jo diria que, no ho sé, jo sempre, sense tindre'n gaire idea, però les persones més especialitzades amb qui he parlat m'han dit això, penso que és la millor manera d'accedir a una llengua. O sigui, tu planteja't que ets un bebè lingüístic, per molt que tinguis 55 anys. Tu pensa que ara en tens 0, en aquesta llengua en tens 0, i has d'afrontar la vida com quan tenies 0 anys i vas aprendre l'única llengua que t'estaven ensenyant en aquest moment, o les úniques llengües que t'estaven ensenyant en aquell moment. I no ho sé, jo... A veure, també és veritat que jo, de forma autodidacta, només he après llengües romàniques, que al final són antics dialectes d'una mateixa llengua, si tu vols, que és la mateixa que tu parles, i aleshores ja tens molta més facilitat. O sigui, tens una base molt més grossa. Exacte. Jo crec que necessites I la això... base. O sigui, jo, per exemple, quan vaig aprendre el rus, primer has d'adquirir la base. Jo també llavors no coneixia el mètode natural. Però em refereixo jo ara al rus, sí que puc mirar vídeos una miqueta adaptats o no, sigui, depenent de quin sigui el meu objectiu en aquell moment, i em serveixen, però si tu, que mai has après cap llengua eslava, et poses un vídeo en rus, jo crec que et servirà poc. O sigui, sincerament, Esclar. O sigui, és que, de fet... O el mateix amb el japonès, o sigui, si jo ara em poso un àudio en japonès, o sigui, he de tenir una base. I llavors aquesta base, jo per això crec que hi ha llengües que em fan mandra, sincerament. O sigui, a mi el japonès em faria il·lusió, però al mateix temps em fa molta mandra, perquè tens aquesta fase inicial que per mi és superavorrida, que parles de hola, em dic Laura, tinc no sé quants anys, saps? Que és com superavorrit. Jo vull estar consumint coses interessants i parlar de coses interessants, només d'allò... Saps què et vull dir? Sí, jo crec totalment. que és la barrera que tinc amb aquests idiomes, em fan mandra. Sí, totalment. Sí. Estem d'acord. És que a mi, de fet, mira, justament això que deia, que el meu professor de llengües ara mateix és Netflix. Sí, perquè puc canviar la llengua, puc posar subtítols en l'idioma que m'interessi, i vaig intentar accedir, igual que havia accedit a l'italià, amb l'alemany. I va ser un absolut desastre. Tot i que l'alemany sí que té certa semblança amb l'anglès, però sí, jo et recomanaria, o sigui, jo per exemple de l'Escola Oficial d'Idiomes em vaig quedar molt contenta, a diferència de potser la meva experiència amb l'escola més tradicional, de la qual ja hem parlat en el teu canal, perquè era, sí, més centrat en parlar i comunicar-se. I si per dir una cosa tinguessis un nivell A1 o A2, llavors sí que ja pots fer servir material més o menys interessant. Potser no serà material 100% real. És que una pel·lícula és difícil, o sigui, una pel·lícula per entendre-la ja has de tenir un nivell B1, per entendre un 60-70%, i clar, si et falta aquesta base és molt frustrant. Que et pot servir fins a cert punt per dir, mira, una mica la melodia de la llengua, o mira, de tant en tant entenc una paraula, però si no és molt frustrant, no? Exacte. O sigui, al final és allò que t'estàs tota l'estona llegint subtítols com un boig i vas caçant alguna paraula molt de tant en tant, name,
Jason perquè ja la sabia i dius, mira, m'han dit això, ho he entès. I alguna coseta, però sí, em va costar... Em va costar tant que al final vaig dir és igual, em segueixo amb l'italià i el francès i ja farem algun dia. Sí. Però sí, esclar, suposo que és això que has dit, trencar el gel amb una llengua, sobretot si és una llengua distant a la que tu domines o a les que tu domines, doncs deu costar més. De fet, suposo que tu deus tindre les llengües que t'han sigut més fàcils d'aprendre, o si més no, de trencar aquest procés que fa mandra, i les que no t'han costat tant, m'imagino. Sí, totalment. O sigui, a mi la llengua que més m'ha costat és el rus, clarament, perquè les llengües que parlo són o germàniques o romàniques, menys el rus, i el rus no deixa de ser una llengua indoeuropea. Vull dir que fins a cert punt, o sigui, perquè el món poliglota també és una mica així, que la gent diu, però només has après llengües indoeuropees, però jo crec que tu t'has de plantejar, o qui sigui s'ha de plantejar, per què vull aprendre aquesta llengua? És una qüestió d'ego, de voler mostrar que puc, o realment m'ho passo bé, en gaudeixo, i jo crec que el més important és passar-s'ho bé. Però sí que hi ha a la comunitat poliglota a vegades certa toxicitat de dir, però només parles llengües indoeuropees i coses així, però a mi em sembla una estupidesa total. Sí, és que sí, totalment. Al final, jo sempre dic, jo tinc molt d'interès en les llengües romàniques, suposo que perquè com més en saps, més fàcil és aprendre'n de noves, i segurament si segueixo aprenent llengües tiraré per aquí. I qui sap, vull dir, potser hi ha algun dia a la vida en què em dóna per aprendre rus, perquè tinc la motivació, que dèiem, per aprendre'l, però mentrestant és que al final... I tampoc passa res si no tens superinterès en cap altra llengua i jo què sé, i et quedes com la majoria de catalanoparlants que saben català, castellà i una mica d'anglès. Jo crec que si tens la passió o l'interès, fes-ho, però si no, si és només per demostrar que ets X persona... jo crec que no val la pena, perquè, o sigui, perds temps teu, saps? O sigui, intentant demostrar a algú altre coses que potser ni t'interessen. Llavors, sí. O sigui, per dir una cosa, si t'interessa molt l'alemany, jo sí que et recomanaria, per exemple, o classes en línia, o l'EOI, o llocs així, perquè per agafar una base, i llavors anar fent-ho sola. Però si és una cosa que dius, mira, no, tenia curiositat, però realment no em va ni bé, doncs segueix amb l'italià i amb el francès si et fan feliç i ja està. Esclar, sí. I al final, de fet, obro un altre meló també, perquè trobo que sempre acabem, o suposo que per facilitats acabem aprenent llengües que tenen bastants parlants o que tenen un poder político-econòmic destacable, perquè hi ha més contingut d'aquella llengua i perquè és més fàcil, això, accedir-hi. Però, esclar, a mi això també em frustra com a catalanoparlant i potser per això també gent com tu i com jo som a les xarxes per poder-ho pal·liar, però, esclar, una persona que es planteja aprendre català potser diu, prefereixo aprendre castellà o italià perquè hi ha més contingut. I això, què n'opines? Cal fer esforços per aprendre llengües amb menys parlants, més minoritzades, més minoritàries? Jo crec que és molt depenent de la teva situació. Jo, per exemple, ara fa un any que aprenc el suec i ho he sentit diverses vegades ja, Laura, perquè aprens suec. Quantes persones parlen suec? És que ara ni me'n recordo, em sembla que 10 milions. No és tan diferent del català. De fet, en principi és el mateix. Crec que són 10 milions també en català. Crec que també. Llavors, jo el suec l'aprenc perquè tinc un amic suec i em va venir per aprendre el suec. O sigui, jo no necessito unes grans raons per aprendre llengües, però el món que puc accedir en suec, la música que he descobert, les sèries que descobriré i les tradicions i coses maques i com m'enriquirà viatjar a Suècia o potser Dinamarca perquè, per exemple, el danès el puc entendre fins a cert punt o Noruega, saps què et vull dir? Sí. A mi això m'enriqueix personalment. I un altre et dirà, no, Laura, és que clar, si ens posem així, doncs aprenem tot xinès i oblidem totes les altres llengües. O mandarí, clar, això també ja és una altra discussió, perquè xinès no és només xinès. Però vull dir que clar, has de decidir el que per tu tingui sentit. I, per exemple, si, no sé, tu tinguessis una parella estrangera, per aquesta persona té més sentit aprendre català que aprendre fins i tot castellà. Exacte. Vull dir que és una qüestió... De fet, vaig fer un episodi d'això al podcast, que l'episodi el vaig titular Hi ha llengües millors que d'altres,
I la meva conclusió, evidentment, és que no, però que és tot molt depenent del teu context i de la teva situació. Exacte. O Sí, sigui, sí. no sé com ho veus tu. Sí, 100%. De fet, mira, jo tinc explico una anècdota personal. Tinc un tiet yanqui, Ah, que mira. és... I és clar, és típic monolingüe, perquè parla la llengua del món, com aquell qui diu, Sí. o percebuda així, i és clar, ell diu, què he d'aprendre, català o castellà? Perquè, és clar, aquí s'hi parlen dues llengües. Dic, català? Dic, què parla la teva parella? Català? Què parla la teva nova família? Català? Dic, doncs, aprèn català. Dic, castellà ja t'hi posaràs més tard, però si tu vols entendre'ns a nosaltres, posa't amb el català. Que al final Sí. és això, vull dir, el vincle emocional serà més fàcil d'establir amb el català, penso. No, i una cosa que trobo forta, o sigui, sempre quan s'ha de canviar la llengua per una persona, a mi em sembla desagradable. O sigui, si per dir una cosa, me'n recordo a la carrera, jo vaig estudiar a la Pompeu Fabra, i vam fer una classe en què hi havia potser 60 persones i una persona no entenia el català. I llavors es va fer la classe en castellà. I jo no hi havia pensat en això, però una amiga meva valenciana va dir, diu, he vingut a estudiar a Barcelona per fer les classes en català i ara per una persona fem per tothom la classe en castellà. No em sembla bé, saps? I a mi Exacte. i entenc aquest raonament, o el dir, ostres, estàs enamorat de mi, no ho sé, una part important de mi és el català, o jo entenc que hi pugui haver, per exemple, per certes generacions a les quals a la joventut se'ls havia imposat el castellà, que és una cosa que no volen canviar de llengua, i ho entenc, i jo crec que s'ha de respectar. Sense entrar en temes polítics, però... Sí, exacte. És que jo penso que va més enllà de la política, això. I, de fet, vaig participar fa poc en unes campanyes també de mantenim el català... Ah, sí, jo també he participat. Sí. Doncs és que al final penso que és això, és important... Aquí entrem en un altre tema també, però una llengua que no és necessària en un espai és una llengua que es percep com a menys necessària, per tant, com a menys important, i per tant és més susceptible de morir. I al final, quan parlem una llengua com el català, que ja sabem que no té el mateix poder polític-econòmic que altres llengües amb les quals conviu, sobretot el castellà, doncs s'ha de protegir i s'ha d'insistir perquè sigui present a llocs com la universitat, que al final també és un lloc de prestigi. Si en un lloc de prestigi el català no hi és, doncs també la gent encara tindrà menys ganes i veurà menys la necessitat d'aprendre'l. Que de fet, que estàs aprenent suec, el suec em consta que encara està més fumut en aquest sentit, perquè potser si vas a Suècia és molt més fàcil trobar-te classes en anglès que no pas en suec. Jo pel que he sentit, o sigui, per integrar-se necessites el suec, o sigui, per integrar-te necessites el suec, però pots fer la vida en anglès. És com aquí a Alemanya també, pots fer la vida en anglès, realment, però quina vida és? O sigui, és una vida de visc aquí, treballo aquí, però no visc aquí. No sé si saps què vull dir. O sigui, no m'integro, no sóc part de la societat, i per mi això no és una opció, o sigui... Si jo anés a viure a Suècia, voldria anar al teatre, voldria quedar amb gent, voldria integrar-me. Exacte. Que no tinc plantejat anar a viure a Suècia, però em refereixo... Vagis a viure on vagis a viure, jo crec que t'hi has d'adaptar i respectar, o sigui, el lloc on ets i la diversitat que hi ha. Doncs sí, totalment. Jo ho veig així. Sí, totalment. De fet, jo si anés... Ara tinc una amiga que ha anat al País Basc a estudiar un màster i ella deia, de fet li va dir el seu mateix pare, que diu, a veure, tu quan arriba gent aquí a Catalunya i et parla en castellà et molesta? Diu, no. Diu, però et molesta que no t'entenguin en català? I va dir, sí. Diu, doncs tu hauries de fer el mateix, i si vas al País Basc com a mínim hauries d'intentar entendre'ls. I penso que és... Sí, és la primera cosa bàsica d'intenta entendre'ls, i és el que dèiem, els inputs i els outputs. Si tens molts inputs perquè has après a entendre'ls, segurament acabaràs marxant d'allà parlant-lo també, parlant la llengua que sigui. I sí, jo tinc claríssim que si me n'anés al País Basc i em poso les piles amb el basc, seguríssim. Jo vaig cometre un error amb això, perquè vaig passar un semestre, o un trimestre, de fet, 3-4 mesos vaig passar-los a Bilbao. I anava, fa anys ja d'això, i anava molt de cul, i sempre havia pensat, si vaig al País Basc aprendré basc, si vaig al País Basc aprendré basc, i no ho vaig fer.
i me'n penedeixo, la veritat. O sigui, si tornés a anar, m'agradaria fer un curs. El que passa és que, clar, el basc no l'aprens així. Vull dir, el basc No, sí, és esclar. una història completament diferent. Però almenys dir, jo què sé, agur i jo què sé, quatre coses, Quatre no? coses. Escarricasco, Sí, jo què sí. sé, almenys això. Sí. Jo quan algú de fora em diu merci, adeu, saps? Exacte. Ja hi veus una mica d'interès de dir, ostres, Exacte. o Sí, jo sí. què sé, sí, o almenys ser humil. Quan demanes a algú, perdona, pots canviar de llengua perquè no t'entenc, no dir som a Espanya, parla'm en Canvia de castellà. llengua. O sigui, Exacte. saps què et vull dir? O sigui, des de la humilitat dir perdona, em sap greu, no parlo basc. Exacte. Saps? Jo crec que Exacte. això hi fa molt. Això es nota, i de fet jo crec que es nota quan, o sigui, la gent viu en una situació semblant a la nostra, i els bascos crec que és aquest el cas, que també ja portem la humilitat lingüística Sí. dintre, perquè potser ja sabem què és que la nostra llengua es desprestigi o es consideri necessària en algunes situacions. Jo me'n recordo, vaig estar treballant en l'hostaleria l'estiu passat, i va aparèixer una parella basca i no sé, em van demanar... Jo per com van parlar, no sé per què, vaig pensar que devien ser catalanoparlants i els hi vaig fer tot el discurs de mira, dormireu aquí, el sopar és de tal hora, no sé què, no sé quantos, i quan acabo em diuen buah, perdón, es que lo he intentado, pero es que no te he entendido por qué. Sí, que ho Però esclar, intenten, veus que fan l'esforç. Ja és Exacte, una mica una altra mentalitat, no? Exacte, però dubto que aquesta fos la reacció d'una persona que et ve de Madrid, segurament. Però ells els hi va sortir de, ostres, perdona, però no t'he entès perquè, esclar, és que no sóc d'aquí. Jo no crec sé, que penso siguem és d'on l'actitud siguem, necessària. estem molt condicionats. I llavors hi ha certes coses que a nivell mediàtic potser s'han dit molt, s'han fet molt i que fan mal. Però sí. I és maco, a mi m'agrada molt quan veig gent, diguem-ne, monolingüe de l'espanyol que aprèn català, perquè em sembla tot un èxit. Sí, o sigui, em sembla... exacte. Vull dir, Sí. Que si vius a Catalunya o una zona catalanoparlant crec que és el que hauries de fer igualment, però vull dir que també hi ha molta gent amb interès Sí. I és maco. Ara se'ns acabarà aviat, t'aviso aquest cop. D'acord, apunto només una coseta, si ho veig 3:35. Ho veus, d'acord. Sí. Doncs penso que una cosa que potser estem fent bé, sobretot des de Catalunya, els mitjans audiovisuals i tal, aprofiten perquè la gent coneguda arreu del país, cantants, actors, que són d'aquí, responguin les entrevistes en català, facin alguna cosa en català, i crec que això també desperta interès arreu del país per la nostra llengua. O sigui, si tu trobes l'Aitana Ocaña, la d'Operació Triunfo, parlant en català, dius, potser per molt que no parlis català, dius, ai, m'interessa veure com... Fa gràcia. Veure què és aquesta llengua que parla. O el Miqui Núñez, o no ho sé, 1.000 persones, la Úrsula Corberó, que va sortir a La Casa de Papel. Suposo que això també, al final, és una manera d'això, de generar aquest vincle emocional. Sí, és maco. Sí, de no associar-ho a certes coses o... Sí. Molt bé. Ai, mira, tenia preguntes que no hem fet, però és que ja portem molta estona parlant i crec que ha sigut molt interessant, tant aquest vídeo com l'altre. Agrair-te de debò pel teu temps, moltes gràcies per haver participat i res, si quedessin molts temes oberts, nois, deixeu comentaris i jo què sé, si no fem una altra trobada l'any que ve. I tant, sí, de temes ens n'hem deixat, o sigui que super. Molt bé, moltes gràcies, Aida. O sigui que, no res, gràcies a tu. Apa. Molt bé, que vagi bé. Adeu. Que vagi molt bé. Adeu. Adeu.